Estàs gravant tu? Jo estic gravant també. Jo també. Això és una mica Inception, eh? Inception. En la càmera dentro de la càmera. Mira, avui estem al Sengakuji. Raig de sol, ara ens toca a nosaltres. Ara ens toca a nosaltres, raig de sol! Molt bé! Així doncs, Josep, què hem vingut a fer avui? Avui hem vingut a visitar la tumba dels 47 Ronin. Ja ens Aquí davant, Contem totes? Sí, avui m'has portat a veure un cementiri. Com deia el Josep, avui hem vingut a veure aquí les tombes dels 47 Ronin, dels samurais. La història no la tinc clara, això ho podeu veure en el vídeo del Josep, que ell ho explica millor. Tenim les tombes, la posició de les tombes en tot el cementiri. Hem vingut a veure només el cementiri o hem vingut a fer una altra cosa, també? Una altra cosa. A gravar un vídeo pel canal de Josep Bautista Fosa. Sí, avui... perquè veure el temple està molt bé, però avui hem vingut a parlar d'altres temes seriosos. Hem vingut a parlar de les 5 coses que més ens diuen els japonesos quan estem aquí al Japó. Bon dia o bona tarda, ja estem passats migdia gairebé, no? Sí. Ara estic amb en Josep, hem visitat primer el temple Sengakuji, hem gravat una mica de vídeo per ell, pel seu canal. Ja sabeu, de passar pel seu canal també, Ari-chan Family. És prou bo, sí, oi? I De què parlarem avui, Josep? avui parlarem, veníem parlant d'un tema i és que ens pregunten coses a vegades al Japó que dius, estic cansat ja d'aquesta pregunta. Ostres, ho entenc, Ja m'han fet aquesta pregunta massa vegades. sempre. I així que hem decidit de fer un vídeo amb les 5 preguntes que més ens han preguntat al Japó. Vale, Top 5, no Top hi ha ordre, vull dir, però farem 5. vale. Si no, Les més comuns, les que imprescindibles, les que et pregunten sí o sí. Una a mi, la més típica és d'on vens? D'on vens? Jo us dic de Barcelona. I quan Bueno, no dius... us dic Badalona. No, No us dic Barcelona i Sí. es queden igual. Molt bé. Sí, a vegades dius Barcelona i diuen bueno, Barcelona, Catalunya, A Catalunya menys. I menys. Diu, Espanya, Messi! Dius, sí, Messi, Sagrada Família, Sí, paella, la paella, me encanta Espanya. futbol, flamenco. I què has vist d'Espanya? No, he vist Barcelona. Bravo. Bravo. És una de les preguntes, jo crec que és la que més, normal. Sí, perquè és amb aquestes cares que tenim d'estrangers aquí al Japó... És la més comú. És la més comú. La segona també seria, a mi em pregunten molt, Amèrica Gindesca. Amèrica, sí? Sí, després quan dic Barcelona i tal, no s'ho m'acaben de creure. Ja. Perquè l'anglès que tinc un accent molt americanitzat, i hi ha gent que els dic, no, que soc de Barcelona, i diuen, no, tu ets americà. Dic, americà de Nova York de tota la vida. Bueno, a mi això no m'ha passat mai, el que sí que molta gent es pensa, no, això, que els estrangers tots som estadounidenses, no? Som americans. Sí, per ells es divideix estrangers entre els que... Donen per descomptat que parlem anglès. Exacte. Parlem anglès i distingeix entre estrangers d'Àsia i després tot el reste del món. Això passa una mica com nosaltres allà, no? No distingim un xinès d'un coreà d'un japonès, També. que aquí sí que ho distingeixen, però passa el mateix als japonesos, no? Que no poden distingir un europeu d'un americà d'un altre país, no? Gens. Jo, per exemple, recordo una amiga que estava allà a Barcelona i veia un ros amb els mitjons fins a dalt de tot, amb el pantaló curt, i es pensava que era espanyol, no? O català, o el que fos. I era, es veia com era alemany o rus o vés a saber de quin país, o nòrdic. Com ho diríem això? Sandàlies, mitjons fins als genolls i calimocho, turista britànic. Una altra pregunta a mi que em fan molt, aquesta és pregunta més personal que em fan, és Kanojo gaimasu ka? Kanojo gaimasu ka? Sí. Tens nòvia? Tens Bueno, nòvia, això és perquè tens van parella? intencions. Que ja, Això no es ja pregunta m'arro- així com així. No, però és una pregunta que em fan molt, no sé per què. Home, doncs perquè els interessa el... Sí, però després no pillo res. Bueno, això és un altre tema ja. Quart que és, quart? Quarta pregunta que em fa molt és... Naze Nihongo wa sonna pera na no? La traducció seria, per què parles tan bé el japonès? Comparat amb altres estrangers que m'he trobat. Moltes vegades aquesta pregunta també me la fan estrangers.
Per què parles Per tan què bé? parles tan bé el japonès? Dic, he trobat amb estrangers que porten aquí visquent 5-10 anys i no parlen tan bé. No parlen tan bé. No tenen necessitat o... Això, secret. I ara aquí us expliquem el secret per aprendre japonès. El secret per aprendre japonès és no estudis japonès en una escola. No, amb tot el respecte cap a les escoles us ensenyen el japonès oficial, el que és de llibre de text. Però el japonès l'heu d'aprendre venint a viure al Japó. Al carrer. Al carrer! Almenys el primer o segon any va bé l'escola, no? Perquè t'ensenyin la base. Però després és això, tu has d'anar fent tu. I... Anar practicant, I a mi em va anar molt bé veure programes, per exemple, a televisió. Sí, i en Josep és un expert en tots els programes de televisió de còmics i de comèdia, d'anime, de manga, també. Això ajuda molt també, viure, ara que tenim Netflix, veure animes. Ha de ser el teu hobby. Sí. Si no, Estudiar si un fas a idioma, mig gas... sí, estudiar un idioma, per resumir-ho, estudiar un idioma has d'anar al país que vols, estudiar aquell idioma. I treure'n nòvia. I treure'n nòvia. Això ho vaig fer durant un temps i em va ajudar moltíssim. Després no va... Per això després em pregunten també tant per què no tinc nòvia o per què tinc nòvia. Això passa després de vegades que quan parles japonès tens dejes, no?, de noia. De noia, sí, això ho he escoltat també a molts estrangers. Molt bé. I sobretot quan veniu a viure a un país estranger no us mescleu amb catalans o amb gent que parli anglès o espanyol, perquè així no aprendreu mai l'idioma. He trobat amb força estrangers que no parlen l'idioma perquè bàsicament sempre estan sortint amb altres estrangers. Després passa a veure si pots integrar amb els japonesos. Exacte. Això és una altra. Això costa, però és possible. I la cinquena què és? I la cinquena... Hòstia, el colom! Sí, aquí sento. Tu què has vingut a fer al Japó? Sembla... Vés-te'n al teu país. No. No, això, la pregunta he fet... La pregunta en si és d'un programa de televisió molt popular aquí al Japó. Que són un parell de... És un presentador o dos? Sí, no? Banana Man. Els Banana Man, que van a l'aeroport de Narita moltes vegades i agafen estrangers i els pregunten què heu vingut a fer al Japó? Doncs aquesta pregunta també a mi me la fan moltes vegades. I, com aquesta pregunta se'ns farà molt llarga, tota l'explicació, això ho parlaré en el meu proper vídeo. Hòstia, i no diré... No diré per què. Hòstia, això és tot amb el hype allà. Hem vingut a parlar de les preguntes que ens fan, no hem vingut a respondre-les. I ara farem un altre vídeo pel canal d'Ari-chan amb les 5 preguntes que més li fan a en Josep. Bueno, jo crec que el meu el deixarem, crec que farem l'altre vídeo, perquè ja són les 12:15. Són 12:15. Si podem gravar un altre lloc, sí. Home, mentre gravem això i tot, ens farà ja... Si ho fem així ràpid en un quart d'hora, ho pots fer. Bueno, gravem el teu i a veure com... Sí, el meu ja està. No, això ja hem fet les 5 preguntes. Ah, era en directe ja, pensava que era una prova. No, ja està gravat. Oh, no, ja està mirant així, per allà... Això, el natural, ja està gravat, home. Hòstia, el natural i tan natural. Jo t'he preguntat, això és de prova, no? No dic que sí? És prova, no? Sí, oi? No, està perfecte. Hòstia, jo aquí mirant així, el senyor allà menjant, sopant, tirant... Bueno, sembla que ho deixarem aquí, farem el teu vídeo. Doncs això, si heu gaudit mirant aquest vídeo, doneu-li ben fort el like, escriveu en els comentaris què us ha semblat el vídeo o quines preguntes us han fet a vosaltres quan heu vingut a Japó o quines són les preguntes que ens faríeu a nosaltres. Sí. I si no us heu subscrit, ja ho heu de fer, hauríeu d'haver fet ja. I com sempre, ens veiem al proper vídeo. Fins aviat! Jone! He fet la jaqueta aquí i fa la feta. Sí, una mica fred, no? Hi ha dos senyors grans en el parc